Us dono la benvinguda a Golfes a Rol. Si esteu veient això, és que el sol s'ha pos i ja estem a la vetlla de terror de rol en català. Després d'uns petits problemes tècnics que ens han portat una estoneta, per fi podem començar la partida. Crec que la partida ha sigut abans i ara estem fent la postpartida, però en fi. Aquí tenim una taula magnífica. Podem començar per en Xavi. Hola, Xavi. Bona nit. Bona nit. Bona nit, bona nit. Bueno, ja quasi matinada, però... Tenim en Joan. Hola, bona nit. Què tal? Tenim en Montse. Hola, bona nit. Hola. I en Sergi. Per què sempre sóc l'últim? Bona nit. Perquè ets l'anfitrió. Ah, per això. Però bueno, avui intentarem, i dic intentarem perquè després d'aquests problemes tècnics ja no m'ho crec, intentarem jugar a Sucre i Sang, una partida basada en Mindriller, que és un joc que vam inventar entre dos carbiletos i un servidor. I ja no m'enrotllo més, només vull agrair les veus addicionals d'en Siskai i del propi Viletus. I dit això, comencem. Ep! Pareu la partida! Stop! Un moment! Hola, gent! Tranquils, la partida continuarà. Però abans, us vull fer una petita proposta, una mica indecent. Veureu, al igual que en les pel·lícules de terror, farem que vosaltres tingueu més informació que la que tenen els jugadors que fan de protagonistes. Per això, ja us dic ara que us estranyarà una mica que algú comenci a saltar i cridar o dir coses estranyes. No patiu, no li està agafant res estrany. És perquè jo, com a director, li estic enviant o bé una imatge o bé un so que només aquesta persona pot veure i sentir, de manera que la resta de taula no sap el que està passant. Ens divertirem, eh? Per altra banda, també us he d'explicar que Mindriller té unes mecàniques que s'anomenen brújoles morals. Aquí podeu veure la fitxa d'en Larry, el personatge que interpreta en Sergi. Com veureu, per establir les relacions entre els personatges, el que hem fet és utilitzar aquestes brújoles. Per cada personatge que en Larry té relació, hi posarà un sentiment en Sergi. Això no només a nivell narratiu afectarà, per suposat, sinó que també a nivell mecànic, perquè per cada personatge els jugadors disposen de 3 punts cardinals que poden gastar durant la partida. Són com comodins, punts Benny, punts Fate, digueu-li com vulgueu. Nosaltres li diem punts cardinals. Quan un jugador o jugadora veu que hi ha una acció que per la tirada no se'n sortirà per ajudar o per perjudicar a un protagonista d'un altre company, perquè recordeu que hi ha el sentiment d'odi, pot demanar gastar un punt d'aquests i el director, en aquest cas jo mateix, miraria una taula d'ajudes que poden ser o èxits amb conseqüències o bonificadors que ajudin a la tirada. El tema és que, per acabar de complicar una miqueta, el que hem fet és que les brújoles evolucionen, al igual que les relacions entre persones. De manera que, en un moment donat de la partida, s'haurà de fer revisió d'aquestes brújoles. I aquí ve la segona part de la sorpresa que vosaltres sabreu i ells no. Ells es pensen que serà al final de la partida que farem una revisió per jugar la següent partida. La veritat és que hi haurà un punt a la partida que passarà una cosa que ells no saben, ja veurem la cara de sorpresa, en què apareixerà un personatge molt important, ja us estic fent spoilers, molt important per a l'univers de Mindriller, que farà que es revisin aquestes brújoles. I amb això continuaríem la partida amb nous sentiments i amb noves ajudes, perquè les ajudes canviaran. Per cada revisió es canvia la taula d'ajudes, per tant, ningú sap quines ajudes es trobaran. Sembla difícil, però jo crec que ho farem bé i ho demostrarem. Ara per ara, només espero que gaudiu d'aquesta partida de Sucre i Sang. Ara sí, dona-li, comencem! Thank you.
La lluna avui està plena. Brilla amb una intensitat tan gran que sembla que la seva aureola la protegeixi dels núvols que intenten creuar-la. Són uns núvols fins, però tot i així intenten passar. La llum de la lluna ens il·lumina un bosc quilomètric que sembla que no té fi. Si baixem una miqueta cap al bosc, podem veure que una figura traspassa aquesta lluna. És un mussol. Si el seguim, podem veure que les seves plomes marrons s'il·luminen amb la llum. Passem a una altra zona. Veiem com un gla cau a una carretera. Al seu costat veiem un pal de fusta on hi ha un petit esquirol. Aquest esquirol s'atura en el pal i podem veure que és un d'aquests que informa d'una població que posa Thousven a 3 milles. L'esquirol s'ho pensa, trepitja l'asfalt i en quan està a punt d'agafar el gla, desapareix. Només hem vist un borrall de plomes. I de sobte, un gla que cau. De sobte sentim també el soroll d'un motor que creua violentament i esclafa la gla. A qui trobem en aquest cotxe? Qui condueix? Condueixo jo el Jeremiah, que a petició de la gent que ens ha avisat estem anant cap a... Ah, no em sortirà el nom. Cap al parc de atraccions així abandonat que hi ha a les afores del poble, buscant i suposant a veure si trobem el seu germà petit perquè ha marxat de casa. I estem fent una batuda a veure si el trobem. La Jane us ha demanat ajuda. I us l'ha demanat perquè ha trobat el següent. BWRT, aquí en Ryan Moore, des de Southbend. Avui, per fi descobrirem la veritat sobre el misteri de Fantasy Park. He trobat una font que em dirà tot el que s'amaga. Així, podré demostrar a la senyora Fletcher i als pares que ja puc anar a la ràdio i ser un periodista d'investigació com cal. Ostres, ja és tard. He d'afanyar-me, que he quedat a mitja nit a la porta del parc abandonat. Ryan Moore, per a BWRT. En Ryan, el que tot Southend coneix com l'obsessionat en ser locutor de ràdio, ara vol anar al Fantastic Park, un parc que tots coneixeu, perquè fa 10 anys que és tancat i que ningú s'atreveix a anar-hi, ni tan sols el jovent, per anar a fer de gresca. A pesar de que han tret els guardes de seguretat, ningú s'atreveix a anar-hi, i ell diu que hi ha quedat, a mitjanit amb algú. Aquest caset s'encalla i torna a repetir el missatge una i una altra vegada. No el podeu parar de moment. Jeremia, qui va amb vosaltres? Fantasy Park. He trobat una font que ha enviat tot el que sembla. El Larry, podré demostrar a la senyora Fletcher, que també és un... que ja puc anar a la ràdio i ser un periodista... Així del que seria... Ostres, ja està. La nostra quinta i molt amic de la gent, sobretot. I un xavalet... BWRT. Aquí en Ryan Moore. Ja el cuidem bé, però se sent enganxat, això és el meu punt de vista, a la colla. I fins i tot en aquestes batudes nocturnes o d'així, hi ha manera de treure'ns el de sobre i haurem de fer de cangurs, a més a més. Però és un nano petit, una mica pesadet, però de bon cor, vull dir que és una cosa... personal que tinc jo amb aquesta quitxalla que no hi ha, em fa una mandra. On t'estàs assegut, Mike? A davant, amb els tres seients o a darrere? En Mike està darrere. Està al seient del mig, que és el més petit. Com ell ocupa poc, doncs no té cap problema de ser. I se'ls mira i se'ls escolta a tota la colla amb una certa admiració. Se sent a gust amb ells. Qualsevol lloc fora de casa és un paradís, i amb ells s'hi troba a gust. I qui més hi ha aquí? Doncs a l'esquerra tinc en Larry. Larry, que li agrada molt parlar. I què està dient ara? Històries interessants per escoltar.
I ara què està explicant en Larry, després de que la gent l'hagi demanat ajuda? Sabeu que les òlives surten a caçar de nit i... els esquirols, la població d'esquirols en els últims anys ha disminuït molt perquè les òlives cada cop estan caçant més. Us ho havia explicat, això? No. Larry, ara mateix no estic per la població de les òlives, eh? De veritat. O sigui... Doncs és important, perquè l'impacte que tenen en el medi ambient, segons si cacen molt o poc, doncs és una cosa que ens pot perjudicar o ens pot beneficiar. I ara mateix els números diuen que ens pot perjudicar a la llarga. Ja, bueno, doncs si coneixes alguna òliva que sigui capaç de trobar amb un germà, t'ho agrairé, però mentrestant t'agrairé que callis amb el tema de les òlives. Tampoc feia falta posar-se així. Bueno, sembla que puc estar una mica preocupada, no? Perdó. Segur que estarà bé. Esperem que sí. En el primer revolt que agafeu per sortir de la carretera, ja veieu que l'asfalt no és el que habitualment està a les carreteres. Aquest està molt malmès. Recordem que va cap a un lloc que és un cul de sac, us porta cap al Fantàstic Park. Un parc d'atraccions que, com us deia, ja fa anys que està abandonat. Possiblement algú de vosaltres, els més grans, alguna vegada de petits potser hi veu anar, si és que teniu algun record d'ell. Fes-me una tirada per conduir, Jeremiah, sisplau. Vull. Bé, no sé si la discussió entre aquests dos t'ha despistat una mica, però al agafar el revolt realment has notat com una sotregada del vehicle i t'ha fet perdre una mica el control. Afortunadament només ha sigut un ensurt, però hi ha hagut una mil·lèsima de segon que has estat a punt de menjar-te un arbre. Sí. Jeremiah, tio! Perdó, és que tanta conversa d'òlives i d'això i estrès d'anar a buscar aquest... M'he estat a punt de saltar el trencall i he girat una mica bruscament, però... Ah! Tinc tot controlat, tranquil. Ah, m'he fet un cop amb la... Però vigila, tio! Estiguessis el cas... Sí, serà culpa meva, serà culpa meva que tu no saps... Sí, sí que saps conduir, però vigila, val? Ja n'hi que alerta, que més venjo amb el cotxe del pare, com li trinxi, em mata. A mi el teu pare em fa una mica de por. En uns pocs segons comenceu a veure que els arbres van minvant de densitat i en un punt, en un petit revolt, és com si obrissin un taló de teatre d'arbres i apareix la silueta del parc. El primer que hi destaca és la muntanya russa, que està ben alta, però clar, evidentment té parts que han desaparegut amb els anys. I diuen que també per alguna bestiesa que va fer algú en un d'aquests valls de promoció dels més grans que vosaltres, ja. El mur que delimita, evidentment, està ple de grafitis. I l'entrada és la típica que hauria de ser amb torns i taquilles per anar passant un per un, que van marcant, però està barrada amb pany i forrellat amb una porta d'aquestes grans de metall que es va posar posteriorment a la tancada, a la cloenda del parc. Jeremiah, on aparcaràs exactament el vehicle? Just a davant, a un dels pàrquings que hi ha just a l'entrada, el més a prop possible? La idea és dins de la zona de pàrquings que hi havia, el que estava més a prop de la porta, en principi. Va, d'acord. Perquè el que és el pàrquing està relativament a prop, vosaltres podeu veure l'entrada, però de recórrer uns 20 metres aproximadament fins a arribar a unes escales que fan un petit desnivell cap a dalt, i a partir d'aquí comença tot el que és la plaça de Benvinguda, que és una plaça una miqueta gran, on ja havia una font, que ara està evidentment plena de porqueria i de fang i de molsa, i unes taquilles en mitja cèrcol. I a partir d'aquestes taquilles és on hi ha l'accés aquest amb torns i la porta forrellada, tancada. Feu-me una tirada de notar tots, sisplau. Ja va, gent. Larry, el primer que s'adona de que alguna cosa salta de la normalitat dins de la bogeria d'entrar en un parc abandonat és que a davant de la font hi ha un pupitre. Hi ha un pupitre amb un pupitre d'aquests com el vostre institut, amb alguna cosa a sobre. Encara esteu prou lluny per no identificar-la. Però, Jane, tu, tot i que no hi veus tan bé, perquè estàs una mica més endarrere, si de cas,
sí que notes alguna cosa que et sona familiar. Perquè hi ha una cadira a davant del pupitre i immediatament veus algú que et sona familiar. Ei, aquí hi ha... Hi ha una taula com les de classe. Això no hauria de ser aquí. Mike, tu el que sí que veus és que els objectes que hi ha sobre la taula són 5. No pots distingir ben bé què són, però són 4 volums petitets i un de més petit. Tens bastanta bona vista. En Jeremiah suposo que està més amoïnat pel cotxe, que no hagi sigut res, que està mirant la roda, i per això no s'entera fins que us ho digueu vosaltres. He mirat això i el sentir el que deien també estava buscant a veure si per dins tenia alguna llanterna que poguessin fer servir. Mm-hmm. I jo, quan alguna cosa m'ha semblat familiar, m'he posat de córrer en direcció al pupitre. Molt bé. Doncs, Montse, que tu ets la primera que arriba, la Jane, el que pots apreciar és que és un pupitre amb 4 bosses d'aquestes típiques d'esmorzar, d'aquestes que veiem a les pel·lícules, d'esmorzar, cadascuna amb una cal·ligrafia perfecta el nom de cadascú de vosaltres. Sembla ser que una de cada bossa és per algú de vosaltres. I un petit Walkman. Un Walkman que reconeixes immediatament per les seves enganxines i les seves porqueries. I el que hi ha a la cadira també ho identifiques. Perquè és una jaqueta que tu estàs farta de tenir que recollir del terra. I dir-li a algú que t'estimes de que estàs farta de fer-li de criada, que ets la seva germana. Nois, veniu, veniu, això és estranyíssim. Mireu, tenim una bossa per cada un i això és de mon germà. N'estic seguríssima. Arribem. Una cinta? Sí, hi ha una cinta. De fet, el Walkman està manipulat perquè no puguis obrir i treure la cinta i els auriculars estan enganxats. El que és el jack li han posat alguna mena de silicona perquè no puguis treure els auriculars. I els auriculars són de diadema? De tota la vida, sí. Dels típics de 1987, l'any que esteu visquent, sí. La tira metàl·lica que es doblega amb res, sí. I de fet, les dues espumetes. És de la marca Sano. Marca Sano de tota la vida. No podem dir marques que no ens paguen. Ara, Sony, patrocina-me, en fi. Qui arriba? Segon. Jo vinc corrents. Jo també darrere. Vinc corrent, però estava darrere, per tant, entenc que arribo... Jo de fet ja havia vist els 5 objectes i he començat a córrer de curiositat, tinc molta curiositat, vull veure. I al veure que la gent sortia he sprintat darrere d'ella. Bé, doncs em poso els auriculars i apreto el play. Val, aquí hauries de sentir unes veus, però com que tenim el problema tècnic, passarem al plan B, ja les faig jo. El que sents és una veu que coneixes molt bé, perquè és la d'en Joshua. I el que et diu és el següent. Ara que us tinc aquí... Papi, fes-la sonar, si vols, ja m'ho diran. Vale. Ja us ho diran. Sí, sí. Ja m'ho diran. Ja t'ho diran. Problemes del director, senyors i senyors. És la nit del terror, però pel màster. És la nit del terror pel màster. A veure. Hola. Hey, Jay. Veig que si t'importo. Farem una cosa. Estic tan nerviosa que en comptes de posar-me'ls jo, li dic al Mike. Mike, escolta'l tu, perquè si és mon germà no ho resistiré. Val. La resta ho heu sentit, no? No tenim problema tècnic. És el tema de la WKRT? No, és un altre àudio. No, jo he sentit, jo m'he posat els auriculars i el que he escoltat és que en Ryan li deia que li donava les gràcies perquè si estava escoltant aquella cinta volia dir que li importava. Molt bé. Doncs després d'aquesta veu sents com un cop de porta i la veu d'una persona que diu el següent. A veure si em surt. A veure. Hola. Hey Jay, veig que si t'importo. Mireu. Si escolteu això, és que us hem aconseguit enganyar. En Josh us té preparada una sorpresa. Jo estic en casa d'en Peter, des de fa hores, jugant a l'Atari. Gràcies, Ryan. Ens veiem demà.
Segur que la gent et tornarà el Walkman i la jaqueta. Només els vas espantar un xic, oi? Sí, demà potser la teva germana vindrà emprenyat. Però ja sap que les bromes només són això, broma. Oi que sí, nois? Són bromes entre nosaltres. Entesos, Joss. Bona sort, germaneta. En Mike obre els ulls complets i mira com la gent se'l queda mirant, esperant que li digui alguna cosa. Què ha dit? Què? Què has sentit? Em sembla que no és el que semblava. He sentit en Ryan que deia que ell realment no està aquí, que era una broma, que ell està a casa d'en Peter, que s'ha anat a jugar amb l'Atari. Ja saps que li agrada molt. I llavors he sentit la veu d'en Joshua, que deia algo com que això només eren bromes, que eren bromes entre nosaltres. No m'ha quedat molt clar. Aleshores tot això és una broma? No ho sé, però al final s'ha sentit un cop de, com de porta una mica estrany. No ho sé, no em queda gaire clar. Poguessin trobar un telèfon i trucar a casa d'en Peter a veure si ha arribat en Ryan, però no té pinta de que aquí hi hagi gaires telèfons. Aquí no trobarem cap telèfon que funcioni. I el meu germà, per què hauria de fer aquest tipus de broma? Això de broma té molt poca cosa. Vosaltres direu? Heu mirat les bosses? Abans us adverteixo de que recordo que els esmorzars aquests tenen el vostre nom. Vosaltres decidiu si els voleu compartir amb els companys o mirar-ho discretament. Jo l'obro sense pensar-m'ho. M'és igual que ho vegin. Jo m'esperaré al Mike. Molt jo? Bé. Si fos-li... Doncs en aquest cas, jo de moment, bueno, excepte la Montse, no sé si ho podrà veure, jo de moment crec que teniu alguna cosa en les pistes. Confirmem si teniu o no teniu, i si no ja farem més rol i ja està. Pistes on són, Capi? Tens el llibret obert, que és el journal, que és el diari. Allà trobaràs tota la informació que us aniré passant a mesura que vagi evolucionant la pista. Pistes. Ah, cada un tenim el nostre. En teoria, sí. Si m'ha sortit bé la jugada, sí. Jo miraré el meu, que serà el que sortirà en pantalla. Si el veu la gent de YouTube, passarà alguna cosa, oi? No. Passarà a la vostra companys, a tu, no. Els espectadors estaran còmplices amb nosaltres. Però... Sí. Jo les pistes no la veig ara. En el diari... Jo m'amago de seguida. On diu, sucre i sang, pistes. És que no hi veig, això que diu... El cinquè icona, que és un diari, i tens una cosa verda que diu sucre i sang, clica-hi. I diu pistes. Ah, pistes, ara sí. Jo veieu que fico la mà, sense pensar-m'ho gaire, i trec un objecte metàl·lic. Me'l quedo mirant, no entenc res. És un clauer de Rolls Royce. No hi entenc. Jane, què vol dir això? Què li agraden a en Ryan els Rolls Royce? No. Jo què sé. No, això no té cap mena de sentit. Obro la meva bossa i trec una taula periòdica dels elements. Hi ha una A mal guixada i fluor, alumini i sofre que formen la paraula falsa, llavors. Què és aquesta merda? No ho sé. Jo, només un incís. A pistes només veig lo d'esmorzar a l'Arri. Però de meu no veig res. El Rari? Ostres, sí. Anem bé, eh? Bé. No entenc per què, però bueno. Per tant, jo agafo... A veure si ho pots veure ara. Ah, genial. I tu, Larry, què hi tens a la bossa? Res, no sé què és això. Què és?
No té cap sentit, igual que el vostre. Ja, però el nostre t'ho hem ensenyat. Ja, però... no sé què és. Anem a mirar a veure si trobem el Ryan. I tu, Jeremiah, has trobat alguna cosa? I això? El què? En Jeremiah no em fa mai cas. En Jeremiah no em fa mai cas. Què deies? Perdona, Mike. Re, què tens a la bossa? No l'he guardat, no vull ni saber aquestes tonteries que hi ha per aquí. Anem a buscar el Ryan. Sí, són unes tonteries. Sí, és una pista. Aquesta de què? Què és això? No sé, és tot molt sospitós. Entrarem, no? Com a mínim, al parc d'atraccions? O hem arribat fins aquí per no res? A mi m'està fent por, jo he sentit uns sorolls molt estranys. Sempre has destacat per la teva valentia. Anem a fer un cop d'ull a veure què és. Perquè és que jo no he sentit bé el que escoltava, o què punyetes deia aquest caset. Meterrolejant, això és veritat, perquè no entès res del que deia. Val, aprofito la meterrolejada i em disculpareu un moment. Vosaltres veieu bé el Joan? Sí. Perquè jo tinc la imatge del Joan, la tenim parada, i en el... ara! Ara el tenim aquí. Ara el tenim, ja ha tornat. Vale. Ja està, perdoneu. Jo no vull entrar aquí. No em fa cap gràcia. No heu sentit aquest riure? Ja. Sembla que no estem sols. Doncs a mi no m'està fent gens de gràcia res, però... hem de trobar el Ryan. Però si en Ryan no hi és. O sí. Avui? Jo ja no m'enfio de res ni de ningú. I veient el que tenien aquestes bosses i que aquest parell ens ho volen ensenyar, és que no pot ser res de bo. Què vols dir? Que no ens ho ensenyen? No ens ho volen ensenyar? No, ja us he demanat. Què teniu a les vostres bosses? Ja no ho he ni mirat. És que... anem cap a... anem que no veieu que tot això és una broma de mal gust? Una broma de qui? Joshua. Doncs anem a buscar el Joshua i li tanquem la cara. No s'estarà vengant per alguna cosa, oi? Joshua, per què ho hauria de fer això? Sempre ho feien a saber qui és. Bueno, jo crec que l'altre dia ens vam passar una mica. Bueno, us vau. Bueno, ens vam. Bueno, res, no em feu cas. Anem, anem. Ens vam passar una mica quan? A veure. No obris aquí, tiris la pedra i amaguis la mà. Quan ens hem passat una mica amb el Joshua? No, l'altre dia a l'escola, quan el vam veure... allà, jugant a bàsquet, i vam riure una miqueta d'ell, perquè no en colava ni una. I estava fent el gallito davant de totes les noies. Si vas al gallet, t'exposa d'això. Tothom deu tenir un mal dia, jo que sé. Com per fer ara aquí un joc de pistes en aquest lloc tan tenebrós. Ja, però lo d'amagar-li la roba i hagués sortit despullat de les vestuaris no va ser gaire. Bueno, és igual, va, anem, si no, no acabarem mai. Perdó, a mi se m'escapa el riure i li dic, però qui li va fer això? No ho sé. No va ser idea vostra. Va. Jo m'apropo a la porta a veure si trobo alguna manera d'entrar. Jo que sóc el més petit, a veure si trobo algun forat, alguna cosa per entrar. Molt bé. Doncs el que trobes a l'entrada és un altre caset. Però no hi ha el guamaner, és un altre caset. Vale. Mireu que he trobat un altre.
Però el Wallman estava segellat o es podia obrir? Estava amb una cinta enganxat, vull dir, poder treure la cinta per treure el casell. No hi ha problema. Ah, val, és a dir, no estava tapat. Ah, vale, no es podia obrir. Li dono a Larry. Larry, mira, hi ha una altra cinta. Posa-la, a veure què vol. Però jo no li seguiria gaire la veta, no m'està agradant això. La poses? Obro, trec la cinta, trec el caset, me'l guardo a la butxaca, el vell, i poso el que hem trobat. Capi, com entra això? Per playlist, ambient o interface? Interface. Val. Perdón? Poli. Hola. Hey, Jay. Veig que si t'importo. Mireu, si escolteu això, és que us hem aconseguit enganyar. En Joss us té preparada una sorpresa. Jo estic en casa d'en Peter, des de fa hores, jugant a l'Atari. Gràcies, Ryan. Ens veiem demà. Segur que la gent et tornarà el Goldman i la jaqueta. Només els vols espantar un xic, oi? Sí, demà potser la teva germana vindrà emprenyat. Però ja sap que les bromes només són això. Broma. Oi que sí, nois? Són bromes entre nosaltres. Entesos, Joss. Bona sort, germaneta. Bé, ara que en Ryan ja no hi és, anem per feina. Jo de vosaltres no marxaria d'aquí sense parlar amb mi. Entreu al parc. Tinc més sorpreses, a banda dels esmorzars que jo us he preparat. Serà divertit, si més no, per a mi. Si marxeu, us juro que demà desitjareu haver entrat. Teniu un accés per la zona del bar Cool Zone. Afanyeu-vos. Quan abans vingueu, abans acabarà tot per tothom. Què? Què diu? Trec els auriculars i estic flipant. Per què diu aquestes cares? És la mateixa gravació d'abans, però continuava. Quan en Ryan ha marxat, continuava la gravació. I en Joshua deia que hem d'entrar. Que hem d'entrar. Que hem d'entrar? Per què hem d'entrar? Que si no entrem, demà ens empenedirem. Què? Aquest tio està una mica tocat. Què és això? Ui. Un gos? Un gos? Un gos? No sé, diu que hi ha un accés per una zona que es diu el bar del Cool Zone o alguna cosa així, és que hi havia molt de... Crec que he sentit alguna cosa. Mike! Hola? Oh. Em giro i provo de buscar a veure d'on sento aquest gos. A dins del parc. Oh. Diu que ens ha deixat un accés per aquí, per aquesta zona, per aquest bar. Anem? No tenim moltes opcions. O marxem. Jay, fes-me una tirada per notar, sisplau. Tira per notar, sisplau. Jeremiah. Ai, perdona. Sí. És les coses del directe. Ja ho podem dir. El fondri falla més que una escopeta de fira. És millor dir. Sembla que notes alguna cosa. Notarà alguna cosa, sí. Sí que notarà, sí. De fet, quan... No sé si has agafat la jaqueta. Entenc que l'has mirada, que fos la d'en Ryan. Sí, tinc clar que era la d'en Ryan. Doncs a la seva butxaca hi trobes un mapa del parc. Que ara us passo. El trec. Diu, on... I li pregunto, on... On dius que hi ha l'entrada? Aquí tinc un mapa, mireu. El bar, ha dit. El bar? Ja. Sí, però... Li agafo i me'l miro. Mm-hmm. Doncs, aviam, això vol dir que vosaltres esteu en una entrada i que a l'altre costat, a l'altra banda de parc, una mica més a el que seria el parc, té una delimitació, doncs més cap a l'est, i teniu en el mapa que posa que hi ha el bar Cool Zone, que és el que us ha dit en Joshua. Mireu, és aquest. Això, Cool Zone. Pues... Però està una mica lluny. És igual que estigui lluny. Anem-hi. Anem, jo. Rodejar el parc.
Engego el lot i dic, anem-hi. Entenc que només hi ha un lot? Jo en tinc un, no en tenia més. Val, val. Jo us aviso que aleshores la visió... I tu que ens escolta no portes un lloc? Sí, sí, però un moment. M'agafo, porto una bossa així de mà. És que estic una mica nerviós. I remeno i fins que trobo... Tinc aquesta, però no li queda molta pila. Utilitzem-la. Però la porto jo. Molt bé. Com us organitzeu, doncs? Qui va al davant? Jo passo davant, que tinc el lot. Mm-hmm. Després qui va darrere teu? M'agafo de bracet. Amb la gent. Jo hi vaig darrere. Mike, jo em poso al teu costat. Menys mal que estàs, eh? Jo estaria cagat si estigués sol, eh? Sol que estàs tu, eh, Larry? Sí, sí, sí. I li, em giro enrere i li et diu, com t'hagi de protegir, ho portes clar. Tu què et passa amb mi? Res, res, que estàs avui molt valent. Vinga. Va, ah, som-hi, que no ha de passar res aquí. No veu si trobem aquest parell de sombats, aquest... Us hi fem... Quan veig el Joshua li trencaré les cames. Anem directes al bar aquest, no? A l'entrada? Sí, el que trobeu, a veure si apareix, perquè ja no m'he fiat de nada, és això. Entenc que ho veieu tots? Cool Zone, sí. Sí. Cool Zone. Doncs això és el que trobeu. De fet, el bar té l'accés als cambrers, que era el que permetia als treballadors sortir cap aquí per treballar o tornar cap als vestuaris de l'interior. Per tant, podeu creuar aquí sense cap mena de problema. Home, sense cap mena de problema, depèn, perquè això està fet una merda. Sí, bueno, jo... sí, clar, però em referia que, en el sentit de que vosaltres que mateixos... És viable. Ryan? Sí, Ryan! M'hi acosto, ens hi acostem amb la Jane, amb el lot, mentre ell el crida. Ryan! No es contesta. I no sembla que es vegi res. Joshua! I silenci. Fem una tira de anotar tot, sisplau. A veure si... A veure què trobeu. Hòstia. Aviam. D'anotar tots. Vinga. Vale. Hem tret Jane 11 perquè se'n va de pantalla. Ho vaig... No, Jane 11 no, que encara no l'havia tirat. L'abans. Ah? Ara ve la de la Jane. No s'ha enterat. La Jane està cridant com una loca. Vale. Ah, doncs jo he tret igual que abans un nou. Val. Ah, que l'hem fet jo. La gent té un 3, no s'entera perquè està cridant. Sí, clar. En Jeremiah, com que va al davant i va amb la llanterna enfocant, és el primer que ho veu. Una sabata. Jane, calla un moment. Allà! I començo a avançar entremig de tota aquesta ferrallota que hi ha per aquí. Mike, tu trobes un micròfon. Un micròfon? Què és això? Jane, et sona això? Micròfon. És el micròfon del meu germà. El fa servir per gravar. Sí, sempre està gravant. De veritat, és impossible que estigui fora de... El meu germà no es despondria ni del Wallman ni del micròfon així per les bones. I és el seu, perquè moltes vegades hem gravat junts. Agafo i mentre deien això dic Jane i li ensenyo la bamba. Dic, això és del Ryan? És del Ryan, de veritat. Joshua, et mataré! Guarda el micro. Alguna cosa hem de trobar. No pot ser que estiguin desapareguts per aquí. I començo a mirar per aquí la zona on estic, sense allunyar-me gaire de la llum que projecta en Jeremiah. De fet, no hi ha cap mena de llum ni res. És a dir, esteu amb la lluna i les lots. Per tant, podeu triar per on anar, per tot el parc. Des d'on esteu, clar. Sí, el Cool Zone, aquí en el mapa, estaríeu exactament
A, on està la A en vermell en el mapa. On teniu el cinerama. De fet, aquest bar, la part de darrere, encara que aquí no es veuen a la imatge del que us he ensenyat, hi ha el cinerama. Per tant, és un accés pels treballadors per poder accedir al cinerama i una altra zona per accedir als clients. El cinerama. Jo hi entro una mica més per mirar si cap a dins si pot veure algun rastre de l'imbècil del Joshua i del Ryan. Vale. Doncs entenc que entres tu sol? No, jo vaig agafar, si entra, vaig agafar de bracet, eh? Sí. Qui és? Tots o...? Entreu tots, doncs, entenc que aneu els dits. I tant, de fet jo vaig estirant un braç també per, amb la punta dels dits, tocar el jersei del Jeremiah, no sigui cas que... Correcte. Val. Doncs, quan entreu, és el típic entrar de cinema, és a dir, allò que hi ha promocions de pel·lícules, el tauler d'on s'ofereixen les crispetes i els refrescos, i en el cinerama el que hi ha és que hi ha dues sales, no és tan multicinema. Una de les pel·lícules era més de promoció de productes de les mascotes del parc d'atraccions, que es va estrenar fa ja uns quants anys. Vosaltres no sé ni si la recordeu, d'aquesta pel·lícula. No us sonen els ninos que hi ha allà promocionant? I l'altra és un documental sobre la història del parc natural d'aquí. És el típic que veus en un parc natural que t'expliquen com es va fer parc natural, les espècies que es veuen... Bàsicament és això. Hi ha dues sales. És a dir, teniu el mostrador de vendre els productes del cinema i a banda i banda un accés a unes sales. I les escales que pugen cap als projectors. Podem mirar a veure si veiem alguna. Entenc que amb tant de temps que fa que no es fa servir, petjades i això serà fàcil de veure-ho. Correcte. Podem mirar a veure si... Germania, apunta amb les llanternes, amb l'eslot. A veure si es veu alguna a les escales. Si no, podem anar cap enfora. Jo enfoco cap allà. Cap a les escales que pugen als projectors. El que podeu veure és que algú, podeu deduir que algú ha anat arrossegant algú, alguna cosa, pel terra. El que és curiós és que ho ha arrossegat per totes dues bandes de la sala i no hi ha cap petjada a les escales. Vale. És a dir, que no ho ha pujat ni baixat, teòricament. No, bàsicament, algú ha agafat i o bé s'ha penedit d'anar cap a una sala i ha tornat cap a l'altra, o ha portat un objecte d'una sala a l'altra, perquè el rastre va de totes dues portes de la sala, passa per davant del mostrador de venda de productes i se'n va cap a l'altra. O viceversa, no ho podeu deduir cap a quin sentit ha anat, a no ser que algú de vosaltres sigui bo en rastrejar, clar. Home, sí, si jo soc boy scout, home, jo hauria de... Tu mismo. Mireu, aquí, això és que algú ha entrat fa poc i... Sembla que arrossegava alguna cosa. Algun tipus de sac. Cap a on? Cap a quina porta dius que tira? Deixeu-me un moment, que estic mirant, home. És que voleu saber tot el moment. Soc Boy Scout, no Sherlock Holmes. Sí, Com tu no has parlat de les òlives, rebràs. Val, doncs, no sé, enfoco cap allà i m'ajupo, intento mirar a veure si detecto el sentit de les passes o... Molt bé. Tu dedueixes que van cap a l'esquerra. El que no pots deduir és si anava d'esquena arrossegant el sac o de cara i anar empantant. No tant no arribes. La medalleta te la van donar, però a tant no arribes. Vale. Em falta aquesta xapa. Sí. Ha anat cap a l'esquerra. Aquella porta. Que està mig trencada. Està oberta la porta? Sí, les portes estan obertes. Ves a mirar tu, Jeremiah. Desencaixades, unes estan desencaixades, vull dir, es podria passar, i les altres estan tancades. Doncs jo m'hi acosto a poc, traient el cap d'entrada sense el lot, a veure si es veu alguna cosa o se sent abans de ficar-me amb llum cap a dins, però no per... Ves amb compte. O sigui, has obert la porta i has tret el cap rotllo pel·lícula, això de comèdia? Sí, però anant amb molta cura. Quan obres la porta,
No sents res? Hòstia, espera't. No. Amb quina interfàcia envien o d'allò? Puja-la, puja-la. Quina? De les tres. Interfàcia. Se sent alguna cosa metàl·lica que cau cap al fons de la sala. I els hi dic, aquells. I ja sí que... Què hi ha? No sé, ha caigut alguna cosa. Què? Vés a mirar. I amb un instint una mica impulsiu crido: Joshua, Ryan, que sou aquí dins. Ja està bé la tonteria. No fa cap gràcia aquesta broma. I Mike aprofita, digues. Mike aprofita i es fica entre se separa de la llum on estan ells i es fica entre les fileres de... Què fas? Mike! Mike! No facis soroll. Què estàs fent? Vine aquí. Vaig a veure si m'està... Vine! Em quedo entre les butaques. Avanço una mica i m'espero a veure què passa. Germaia, t'ha entrat el Mike. On s'ha fotut aquest? Ha entrat allà. Mike. A poc, a veure si trobem el Mike. I què fan, Mike, a dins? Mike està expectant. El que vol és separar-se de la llum perquè si passa alguna cosa, a ell no el veurà. I com és petit, entre les... Ui? Jo, mig enfadat, collons, s'ha parit, i començo a entrar. Entenc que la porta dona... Entra i queda cap un lateral de la sala, no sé si cap al mig o no, però jo passo pel lateral esquerre mirant d'anar avançant cap allà on he sentit el soroll, que era al principi convençut de que he de trobar aquests dos parells d'idiotes que ens estan gastant aquesta broma pesada. Què feu, Jane? Que estan entrant? No ens quedarem aquí. Anem a veure si ho veiem. No, tu... I veig que la gent s'hi fot. I clar, jo veig darrere d'ella. Molt bé. El que podeu veure és una sala de cinema amb les butaques típiques així en inclinació perquè la fila de davant no tapi la de darrere. El taló està tancat. Està fet una porqueria. Vull dir... suposo que 10 anys de pols deuen fer molt de mal. De moment no noteu res estrany. Així, jo entro un por darrere la gent, foto sense voler una patada a una llauna que rodola passadís avall i ressona com si fos allò un canó en aquell silenci. Girem tots, vale, jo de cop. Què ha passat? Lorenz, per favor. No para mai de caure aquesta llauna. Quiet. Jo, ara que estava una mica separat i s'ha creat aquest moment que tothom fa silenci... I s'han sentit unes passes, per cert. Ah, sí? Hòstia. On han sonat? Darrere el taló. Jo avanço per l'altre costat de la sala. Vaig baixant, però no em veuen. Estic a les ombres. Em guio perquè la llum que rebota a les parets... Doncs, on s'ha fotut el Mike? Idea. Ja el trobem després. Anem cap aquí darrere el taló. Jo vaig enganxat al llum. Hosti, sentim aquest gos i em tiro terra directament. Jo hi ha coses que no la sento, eh? No? S'ha sentit un gos. Un gos.
Hòstia, un altre cop el gos? Ai, ai. A dins la sala? És que jo que estic sentint el Ryan un altre cop. Això dels sons em va a loco. Jo, ara que sento tants sorolls, agafo tots els que tinc a prop. Ja tenia el Jeremiah, doncs ara agafo el Larry. Com ho fegues? Pel coll no, amb el braç. Afluixa una mica. I és fosc i ara és... van cap allà darrere. És... Perdó, és que ara em sona una música loca. Que no sé si ha de sonar o no, m'estic tornant boig. I és fosc, he d'engegar el lot, no ens hi veiem. Per tant, per arribar cap allà darrere hem de tenir una punta de llum i engego el lot. Molt bé, a la que engegues a la lot, cap a on l'enfoques? Exactament. Cap al primer que et surt o tens intenció d'enfocar alguna banda? Cap endavant on anàvem, o sigui, anàvem fins al fons de la sala on hi havia el taló, enfoco cap allà. Molt bé. I és cap on s'havia sentit el soroll. Doncs tu pots apreciar just quan enfoques, no sé si ha sigut l'ombra de passar de foscor a llum, que el taló t'ha semblat que s'ha mogut. Els hi fica amb aquest parell. Ah, són aquí darrere. Ves? Jo vigilo. Me'l miro així. I segueixo tirant endavant. És a dir, vas tu sol endavant. Els altres tres es queda, us quedeu enrere? El Mike no sabem on és. I el Larry entenc que es queda i em tenia, no sé si sí o si no, que tinc la Jane així. Ben enganxada, no? Estic enganxada al Jeremiah i quan ell diu que l'altre dia a vigilar, li dic espero que els escoltes et treguin l'etiqueta d'explorador. En Mike què farà? Es queda allà veient com en Jeremiah avança o què fem? Entenc que ells han baixat per un costat de la sala i jo m'he posat a l'altra oposada. Llavors ells han baixat per un costat i jo per l'altre. Estem arribant al taló. Jo estic arribant per l'altre costat. Sóc un inconscient, no tinc por perquè com que vaig amb ells no em pot passar res. Vale. Sobretot amb mi. Molt bé, doncs. Qui arriba primer al que seria l'amfiteatre del taló? S'ha de pujar uns 3 esgraons. Penseu que això també podia ser un teatre, per tant l'escenari en si és que li han posat una pantalla per projectar les pel·lícules, però és un escenari. Per tant, hi ha l'amfiteatre aquest que es puja 3 esgraons i es passa el que seria l'escenari. Entenc que vas tu primer, Germaia? Sí, desconec la velocitat que duia el Mike, però nosaltres hi anàvem... No, jo us vaig veient tota l'estona, perquè com porteu la llum, el que doncs... esperaré és que tu passis darrere el teló, perquè si no, no tindré llum. Estem sentint aquests cops, us els sentiu? Semblen com una màquina o un cop molt forts. Mal rotllo. Amb tot de cura ens acostem. Perdó, no s'havia de disparar cap ràdio, no? Quina ràdio? No ho sé, és que jo no sé a quina bellança s'ha de pujar el volum i a vegades em disparen coses que... Ah, sí? Vols dir? No sé, tu sabràs. Els altres què feu? En Jeremiah el veieu que està en el taló. Jo trec el cap. Jeremiah, què tens? Què passa? No ho sé. Un moment. Jo aixeco, pujo els 3 esglaons i aixeco només una mica el taló. A veure què és el que puc veure. El que veus és una petita llum que es mou darrere de la pantalla de projecció, com si fos una llum molt suau que es va movent i va generant ombres. Jo m'he quedat enrere i no em vull quedar enrere. Avançaré fins on són, entenc que la Jane també ha avançat. Sí, està bé. I pujarem al taló ja d'una vegada. Molt bé. Perquè a mi m'està agafant por. Ah, pugem ja! I pugem cap dalt. Entesos? Doncs,
veieu això que veu en Mike, és a dir, la pantalla aquesta de cinema, tot està a les fosques, excepte per on apunteu les lots, i per darrere veieu que hi ha algú que es mou. Una llumeta com a contrallum? Sí, com si, saps com quan fan l'espectacle d'ombres xinesques? Doncs el mateix, però la llum és molt fluixa, és molt tènue, i es va movent, les ombres es van movent. Jo trec el nas darrere la pantalla, a la part dreta. El que pots veure és un munt de trastos. Sembla que algú ha agafat màquines de crispetes, de refrescos, parts de trossos d'una atracció, per allà trossos... De sobte, quan treus la cara de la pantalla, pots veure la cara de la pantalla gegantina, que està un pam teu, vale? No sé si et farà por o no, però tu a la que treus el cap veus trastos i quan gires el cap et veus un cap de pallasso enorme de 2 metres i per darrere pots veure la claror aquesta una mica més forta. És una calor càlida, és una llum càlida. Hosti! Hosti! Què és això? En aquell moment ja... sorpresa, a fer punyetes. M'he espantat moltíssim al veure aquest pallasso cagat. Jo m'he espantat de sentir-lo cridar i m'he fotut a córrer cap endavant. Se m'ha caigut la lot, també. Sí, que tenim en Larry sense llum. I davant de tot. I davant de tot. Molt bé. Què pot anar malament? Què pot anar malament? Jeremiah, què feu? I nosaltres que estàvem arribant darrere el taló per l'altra banda, entenc, no? Sí, pel que m'heu explicat, sí, jo entès això. Val. Deixa'm un segon, Capi. Sí, sí. Aquesta música que em descol·locava, només la sentia jo, diguem-ne? Meta-rolment, sí, heu estat sentint sorolls, només uns, els altres no. Vale. Vale. Això m'ha despistat, perquè a més, hòstia, no ho he entès. I després de sentir el crit del Mike, que arribava el Larry corrent, i d'això m'he parat, descol·locat, i ara sí, amb una mica, tot i ser amb els meus amics, així, una mica mil homes, em queda aquella cosa de dir, hi ha alguna cosa que ens hem saltat. Em quedo callat, en principi entenc que no sento res que em faci avançar o... que estem en un moment de silenci després del crit del Mike. I agafo amb ells a davant la bossa de l'esmorzar, que no m'havia mirat, pensant que era una tonteria, i l'obro a veure, en plan ràpid, a veure què collons és allò, perquè segur que ens hem perdut alguna cosa, que això comença a semblar sèrio. L'ensenyes als altres? Què? L'ensenyes als altres o només... Sí, amb ells, amb el Mike no, perquè està a l'altra banda, però... Vale. Bueno, jo l'ensenyo a tothom i a partir d'aquí tirem milles, vale? Hosti. Un per ull, dent per dent, aquí li has fet una jugada. No era res greu. Jo em tiro al terra. He sentit alguna cosa. Estic començant a paranoiar-me. M'arrossego fins on són ells. Segurament s'espantaran perquè apareixeré darrere. Estic molt tocat al Larry, no? Fas una mica de soroll i enfoco el lot. I et veiem. A tu, Mike. Sóc jo, arribant. Sóc jo. I jo que... No sabia què fas a terra. Em miro la Jane i dic... He trobat un dia, que em dirà tot el que... Dic, un dia estava emprenyat i li vaig fer una petita mala passada al Joshua, així, per divertiment, ja sabeu que em cau així, fatal. Però no crec que n'hi hagués com per fer una cosa d'aquestes i el teu germà no hi té res a veure. Anem a solucionar això, oi? Yep. Heu sentit aquest riure? És
Crec que venia d'allà dins. Doncs... som-hi. D'això n'hem de treure l'entrellat. Torno a enfocar l'op cap allà i començo a mirar darrere el taló. Jo no em vull quedar més estona aquí. Anem ja. I acabem amb això. Va, doncs. Quan aneu avançant, podeu notar com la fusta està molt, molt podrida. Grinyola. Es doblega. Heu de passar entre trastos diversos, ja us he dit, màquines de crispetes, de refrescos, el pallasso de 2 metres, una pila de peluixos d'aquests que es guanyen amb fires d'aquestes apostes, de pescar ànecs o de tirar anelles a una ampolla, que estan per allà mig rosegats ja per les bèsties i podrits amb molsa. Jane, fes-me una tirada d'atletisme, sisplau. Bé, doncs tens sort perquè en un moment donat trepitges una de les fustes i quan notes que cedeix, suposo que faràs un salt, no sé cap a qui tiraràs, però cauràs a sobre d'algú. Tu tries si és cap endavant, cap enrere... Doncs Jeremiah, que el tinc agafat. Bé, bé. Podria haver sigut molt dolent si no haguessis sortit bé la tirada. Ja t'ho dic ara. Doncs quan continueu, podeu veure que al fons d'on hi ha aquesta sala que s'acaba, que hi ha una sortida d'emergència, hi ha un altar. Algú ha agafat una de les taules d'una cafeteria i ha fet una muntanya d'espelmes que s'han anat desfent i han anat fent com una pila. En aquesta hi ha algunes espelmes que estan enceses. I a la base de la taula hi trobeu unes fotos, totes d'una mateixa persona, d'una nena d'uns 7-8 anyets, afroamericana, vestida d'una manera molt antiga. Les fotos són bastant antigues. Direu que veies de fa mínim 20-30 anys. Molt antigues. I diversos paquets de menjar, com si algú hagués estat allà dies. Però les espelmes estan enceses. És això el que us donava la llum. Jo no vull acostar. Les fotos... miro pel voltant. Val. Jeremiah, tu trobes un sobre. L'agafo i els ensenyo. Ara ja no sembla que ens haguem d'amagar res. Molt bé. Doncs ara tu tens la mecànica activada de token. Que això és una sorpresa que no us he dit perquè fos sorpresa, evidentment. Vale? Ja que ens hem fotut per l'aire tot el sistema tècnic, almenys és... I aleshores, tu decideixes si els expliques què veus després de que et posi l'àudio. Vale? El que vosaltres veieu és que quan el Jeremiah obre el sobre, es queda amb els ulls en blanc, amb la boca oberta i babejant, i com si s'estigués agafant un infart d'algú. Vale? A veure si pots sentir-ho. La visió és la següent. Veus un noi negre jove d'uns 20 i pocs anys, tancat en una sala d'interrogatoris d'una comissaria, esposat en una taula. Té tota la cara magullada amb talls i cops. Podeu veure el següent. I l'únic que va repetint amb ple crit és: jo no volia això. Teniu això. Jo només volia justícia per la Nancy. Jo només volia justícia per la Nancy. No sé si ho podeu veure ja, però ho teniu a pistes. I de cop, tornes a estar entre nosaltres. Ho teniu a pistes? Sí, ho teniu a pistes, en teoria. No sé si veieu. Val. South Bend Observer. Per si no es llegeix en pantalla, ho llegeixo? Sí, sisplau. Johnson es declara culpable del sabotatge de Fantastic Park. El responsable de comunicació del Departament de Policia de South Bend
confirma els rumors que han anat sorgint les últimes hores. El presumpte autor del sabotatge en una de les atraccions del Fantastic Park ha signat la seva confessió sent traslladat cap a la capital del condat, del comtat, on espera ser processat per la fiscalia. David Johnson, de 20 anys, fins aquest moment havia declarat que ell no en sabia res del sabotatge i que havia intentat salvar les víctimes. Aquesta va ser la seva versió dels fets quan els agents de la SBPD van trobar indicis d'un possible sabotatge en el mecanisme de seguretat de tres atraccions del parc. Què passarà amb el parc, ara? El mateix director del parc ha confirmat que es presentarà com a acusació particular al cas. Durant el proper mes del parc estarà tancat fins a garantir que cap més atracció ha estat manipulada pel presumpte assassí. Les tres víctimes han estat greus, segueixen amb diagnòstic reservat. Les despulles de les víctimes mortals no han estat encara entregades a les famílies per a seguir amb la investigació. Segueixo? Si vols. Si no, ho podem guardar per vosaltres. Vull dir... Com bé, però així també, si algú està veient... Exacte, per això ho dic, si vols, sí. Veient. Aquell dia jo havia de ser en el meu lloc de treball, però havia canviat el meu torn amb Johnson, amb ell, per anar a veure la meva mare que havia patit un infart. Diuen que la vida és una cadena de petits incidents que em porten cap al camí que marca el destí, i això podríem dir d'en Jarvis Mitchell, treballador de Fantastic Park i company del sabotejador de les atraccions. Aquell dia, de fa 3 setmanes, Jarvis havia de treballar en el torn de nit, però una trucada va marcar el seu camí cap a un nou rumb que, sense saber-ho, va fer que altres camins es tronquessin per sempre. Sense poder-ho imaginar, en Jarvis va demanar al noi nou, que duia 2 mesos, que fos qui el substituís. De fet, el mateix cap d'explotació va dir-li al Jarvis que marxés i truqués en Jarvis que anés a treballar. Poques pensaven que allò va donar l'oportunitat a en Johnson de poder accedir a les 3 atraccions que aquella nit, i aprofitant que el... Nois, sí, aquest, està el redactor d'aquest diari l'haurien d'acomiadar. Sí, exacte. Perquè, us explico, aquest és un diari del vostre institut. Suspesos de català. És l'excusa, no? No, és l'excusa, ja estava previst. Ah, val. Per quedar bé. No. Qui ha redactat això? Segur que ha estat en Mason. Jo de tu miraria la data. Sí, exacte. És de fa 10 anys, aquest diari. Just fa 10 anys. No. 4 de novembre de 1987. 1977? Ah, no. No, 87. No, 1970. Oh, hi ha dues dates. Com que dues dates? Ja, a dalt diu 4 de novembre del 87 i es refereix a algo que va passar el 4 de novembre del 77. Sí, no? Mm-hmm. Ah, no, si es pot dir el tio de l'institut, que ni sap posar les dates. I les atraccions... Mireu, la foto sembla de la muntanya russa. Mireu què posa aquí. Un jove que se sent culpable i busca la venjança. Una font propera als responsables del cas ens ha confirmat que el jove ha confessat que ho va fer ell per venjança al parc i tota la gent que hi va divertir-se, tot i saber que la seva germana havia mort allà dins. Però qui redacta aquestes coses? La germana de qui va morir aquí? Collons. Qui va morir? Algú sap? No diu res més, la notícia, que hi ha alguna cosa d'aquí. Això va ser fa 10 anys? Fa 10 anys, una germana del tal Johnson. Vosaltres sí que recordeu que hi va haver un daltabaix a casa vostra, els que som més grans, perquè es va parlar del tema. Sembla ser que fa el 77 el parc va tenir que tancar per culpa d'aquest escàndol, perquè si bé es va demostrar que aquest home havia fet el sabotatge, ja hi havia hagut altres problemes en el parc. I, de fet, això va destapar que una inspecció de treball descobrís que els treballadors no tenien papers, els inspectors van veure que sí, que aquelles 3 estaven sabotejades, però les altres estaven que, bueno, passar una ITV justet, cosa que va provocar que, res, en pocs mesos el parc tanqués i quedés abandonat. Ah, ho deia més amunt. Aquest jove feia 10 anys que havia patit la pèrdua de la seva germana petita al mateix parc. En aquell moment es va pensar que la nena s'havia perdut i que, per desgràcia, havia sortit del recinte per acabar ofegant-se al riu proper. I si és la germana d'en Joshua? No, Joshua no és... No tindria una germana?
I ara ens vol fer passar? Però nosaltres no en tenies res a veure. Jo tenia 5 anys. No és tan gran. La nena hauria de ser aquesta de les fotos. Jo la recordo vagament, la notícia. Érem petits. I qui ha de veure això amb nosaltres? Érem, no sé, però parla del riu. I si ha portat el teu germà al riu? Però què ha fet el meu germà? El meu germà no ha fet res d'això. No té res a veure. Em sembla sospitós tot això. Fem-me una tirada de notar, sisplau. Ai, això està molt mal. Ai. Ai. Vale. Recordeu aquells cops que heu sentit alguns? Jo he sentit cops abans. Sí. Bé. Doncs, darrere vostra, trobeu un trípode amb una càmera. I no hi era abans? No. Estàveu tan ensinismats amb en Jeremiah tenint l'atac que no us heu adonat que ara ha aparegut una càmera amb un trípode. I està amb la llum vermella. Algú ens està gravant. Qui coi ens està gravant? I de sobte sentiu un crit i només podeu veure que alguna cosa cau de dalt d'on hi ha les bambalines, els focus, cap a vosaltres. Calor. La furgoneta s'atura. Arribeu a una cafeteria. La noia gira, us saluda... Hi! I us diu... Hola, ja heu arribat? Passeu, passeu, que aquí s'està més fresquet. Això ho veiem a la pantalla? No. Esteu en una cafeteria. Quina pantalla? Hosti, que ens hem pres per sopar avui. Jo estic veient coses rares. Em podeu pessigar, sisplau? A quina cafeteria estem? Tu també ho veus? Tingueu, us dono un got de llimonada a cadascú. No vinguis, gent, no vinguis. Hola, jo sóc la vigia. Com ho porteu? Bé, no tindria pas un diari. Un diari? No, no els necessitem aquí, els diaris. Quin dia estem? Això ara no importa. El que importa és que em digueu com esteu entre vosaltres. Com estan les vostres brújoles morals? Com? Mike, t'has sentit important en aquest grup? Realment? Amb en Jeremiah passant de tu i els altres que no els ha importat que anessis per allà amb dalt? Però... Digues. Però ells m'han acollit, ells em fan molt de cas. Bueno, en Jeremiah no m'escolta, però no passa res. Oh, però... No passa res. No passa res? Continuaries amb el nord? Bé. Sí? Bé, i què fa amb la Jane? La Jane és molt bona amb mi, també. M'ha deixat escoltar els auriculars al missatge del seu germà. Però ho ha fet perquè realment creu que tu ho entendries? O perquè estava tan nerviosa que li ha tirat el primer que ha vist al Wallman? Jo crec que encara que no ho reconegui, li recordo una mica el seu germà. Ah, sí, Jane? Et recordo el teu germà?
Sí, en part sí, perquè és així petit i tinc aquell punt de vetllar perquè vagi venint. I quan el Jeremia se'l mira malament, penso, ai, pobret, és canalla. Mm-hmm. Mai continua sent en nord? Sí, sí, sí. Molt bé. I què me'n dius, en Jeremia? Hem dit que al nord, però i en sí. Larry? En Larry... És que jo pensava que era molt valent. Ah, però no. M'ha decepcionat una mica. T'ha decepcionat una mica, eh? Què tal si li posem oest? Sí. Tu mateix, eh? Oest, oest. Molt bé. Jeremia? Digue'm. Com ho tenim amb en Mike? S'ha guanyat el passar a un altre grau o el deixem com estava? Ah... És intrèpid, el xaval. Això se li ha de reconèixer. Mm-hmm. Em recorda una mica a mi. Per punta maneres. I fins i tot diria que és més bon nano. Per tant, sí, pot pujar un graó dins de la brúixola. Mm-hmm. Molt bé. On el passes, doncs? L'est que era? A l'est és que ara estàs indiferent. Doncs el deixo a est, perquè el nord seria molt agosarat encara. No ens passem encara, eh? No, sí. No, val, eh? I què hi ha amb en Larry? Ha canviat alguna cosa amb tot aquest xou? A mi? No, en Jeremia. En Jeremia, què opina d'en Larry? Ha canviat alguna cosa? No ha canviat res, al contrari, s'ha confirmat una mica el que era. És un bon jan, és molt bon nano, però és un fleuma. Hi ha manera, i hi ha aquest joc de que em va decebre, això és meu personal, però el fet aquest de que fes l'amago de tirar els trastos a la gent quan ja sabia que aquí jugava jo, va ficar... Que no li vaig tirar els trastos, que li vaig demanar per anar al ball. Vaja, vaja, vaja. Larry, Larry, el boy scout, el bon minyó. Ara estarem per tu, rei. I què hi ha de la gent? Ha canviat res? La gent es manté a nord. Al moment no ha canviat res. Molt bé. Perfecte, doncs. A veure, va, Larry, tu, que estàs tan emocionat. Què en penses d'en Mike? Ha canviat alguna cosa respecte a ell? En Mike és el petit, però... M'ha fet patir, però és molt valent. Jo crec que... Mm-hmm. Ha anat cap al nord. Una petita admiració... Bueno, petita no. M'han mirat els pebrots que li ha posat. No vol dir que ho aprovi, jo no ho faria pas. Però sí. Tant de bo... Tant de bo jo m'atrevís a ser tan agosarat. Molt bé. La Jane... està tractant com una merda. I per tant què? T'ha decepcionat? No, ja estava decebut perquè em va dir que no podia anar amb ell al ball i vaig haver d'anar sol. Era la meva amiga i ara... D'acord, que està nerviosa per allò del seu germà, però tampoc calia que em parlés així. Sembla que m'està començant a caure una mica malament. Vols canviar el sud, doncs? Sí. Oh, bé. Doncs ja ho tenim per tu, no? Ja tenim els tres, clars. Doncs, Jane, només et queda saber tu. Què en fem? Seguim igual amb la brúixola de tothom o no? O fas alguna modificació? El Mike, potser encara em passa una mica com el Jeremiah, no el poso al nord, però li falta poc. Li falta poc. Molt bé. Està molt per la causa, està tot. Bueno,
en algun moment fins i tot massa agosarat, que pensava, que patia per si prendria mal ell també, diguéssim. I amb el Lawrence, perquè no és el Larry, ara ja és el Lawrence. A mi Lawrence només m'ho diu ma mare. Bueno, doncs ara t'ho diu ta mare i jo. I... bueno, és que, no sé, aquesta mania d'anar traient temes quan no toquen i no està entenent que el tema ara és que falta mon germà i si fos tan amic meu estaria més pendent. Tu abans molava, gent. Per tant, se n'ha anat a l'oest, de moment. No l'he enviat al sud, però se n'ha anat a l'oest. Molt bé. Perfecte. Ja ho tenim tot, doncs, les brújoles, correcte? Hem revisat les de tothom. Doncs veieu que la noia s'aixeca, s'acosta cap a una paret, se'ls gira i diu: el que ha passat ara del Fantàstic Parc és aigua passada. Ara el que importa és acabar la història. Obre la porta i en lloc de veure el que seria un magatzem, hi ha una llum encegadora i apareixeu aquí. Aquesta tardor, un equip jove de reporters buscarà la veritat més enllà de la realitat. Caçadors de misteris. Molt aviat, HGTV. Perquè, per avui, ja ho hem deixat, i, oh sorpresa, han passat 20 anys i la segona part la jugareu com aquests quatre periodistes. Si és que el Fondri funciona d'una punyetera vegada bé, ja estem inspirats. Això ha sigut un desastre de partida. No sé si per ells o per mi, però jo m'ho he passat una mica teta. Només una mica. Sí, home, i tant. No. En part estava tot en sentit, perquè els espectadors no ho han sentit, però he anat enviant sons diferents a cada jugador, amb els seus secrets, per anar-los posant nerviosos. I per ara res més. Tot seguirà a Sucre o Sang 2. Perquè, ah, sorpresa, les brújoles i les vostres relacions les conservaran els mateixos que jugareu ara. Acabeu de posar una brújola nova als nous personatges que jugareu en el futur. I per ara res més, que acabeu de passar una bona error de terror i fins una altra. Això és Golfes de Rol. Gràcies a tots per aguantar aquest experiment tan psicodèlic i per no per les molèsties tècniques. Us estimo. De debò. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Molt bé, bona nit.